estat superiors. Han estat superiors. Quan el rival és superior, tenen una sèrie de jugadors que l'única manera de compensar aquesta diferència és amb un puntet més d'intensitat que ells, i tampoc l'hem tingut aquest puntet d'intensitat, al contrari l'han tingut ells, i per això quan l'altre equip és superior en quant a qualitat i intensitat, doncs passa el que ha passat avui, que ens han guanyat. Portàvem moltes setmanes jugant molt bé, portant el control del partit i generant ocasions, però bueno, no vam saber matar els partits. Però avui crec que hem sigut nosaltres un altre cop, hem fet diversos canvis a l'equip, la gent està molt ficada, tot l'equip està treballant molt bé i ens ha sortit de principi a final un partit rodó, i crec que hauria sigut més just encara amb un resultat millor, no?